Educació, natura, vida, generositat, valentia i resiliència. Aquests són alguns dels valors amb els quals s'autodefineixen els nostres següents protagonistes. Una entitat que ha complert 20 anys de servei als infants i joves de Begues, a partir del voluntariat i el compromís amb el poble, a partir del joc, del coneixement de l'entorn, de l'amistat, de l'exploració, per la seva tasca continuada de foment de l'educació en el lleure, de forma totalment voluntària, oferint als nostres fills i filles la formació en valors durant el seu temps d'oci. Aquesta distinció reconeix especialment el paper capdalt que han tingut els diferents equips de monitors i monitores que al llarg de 20 anys han ajudat els infants de Begues a esdevenir ciutadans responsables, justos i compromesos. Els coneixem. Premi Ànima Begatana 2023 de Valors Comunitaris per l'Esplai Uraca. Recullen el premi Erika Rodríguez, Nerea García i Núria Guerrero.